Hola, sóc la Carlota Bruna. Si tens previst anar a un gorg, un llac o un riu, cal tenir en compte que aquests paratges són ecosistemes molt sensibles, amb un equilibri natural que ha perdurat durant anys i anys. Qualsevol alteració o conducta no permesa els pot malmetre, potser per sempre. Per això cal tenir en compte diferents recomanacions. Informar-se si el bany està permès a l'espai que es vol visitar. Planificar la teva visita per evitar aglomeracions i, si cal, reservar-hi l'accés. No utilitzar productes que puguin fer malbé als animals i les plantes que hi viuen i redueix el temps de la teva remullada, que no és cap piscina. Potser no sabies que les cremes solars generen una pel·lícula de greix que dificulta l'oxigenació de l'aigua, afectant negativament a la fauna que hi viu. Per això és molt important que ens la posem quan ja no ens haguem de remullar més. Recorda, entra al web espaisnaturals.cat abans d'anar a gorgs, llacs o rius i fes cas de les recomanacions i normatives per tal de que la teva visita sigui el més respectuosa possible i ajudi a mantenir l'equilibri natural.